Som la Marina Porres i la Juliana Canet, i a l'episodi d'avui de Club Tàndem, parlem d'Àngel Guimerà i la infidelitat. o per què els Beckham, Sally Rooney i Madame Bovary tenen més en comú del que sembla. En parlem a partir del llibre Sol Solet. Marina Porres, Juliana Canet, bon dia. bon dia des de Sant Salvador. Jo diria la platja més bonica de la Costa Daurada o almenys del Vendrell. És un debat complicat, però et compraré que estem en un lloc molt bonic i si som aquí, a més, és per parlar d'Àngel Guimerà. Perquè no és que nasqués aquí, però sí que hi va viure de petit, és una ciutat important per ell. A més, he vist que era una ciutat molt important a la seva època, que és mitjans del segle XIX. Per tant, avui tirem una mica enrere, Tirem una mica enrere. I com has dit, ell no és que nasqués aquí, ell va néixer a Tenerife, una història que ja és molt sabuda, i de fet jo crec que mal entesa en moltes ocasions, perquè després és com que s'explica Àngel Guimerà amb aquesta narrativa com si fos una persona migrant que va venir aquí, que el català començava de zero i que bé que va adoptar la nostra llengua, que no seva, per escriure. I en realitat Àngel Guimerà, el seu pare, era un català que va marxar cap a Tenerife a fer negocis perquè eren família de molta pela, es va enamorar d'una loca d'allà i van tenir l'Àngel, fora del matrimoni, cosa que el va marcar moltíssim. I es veu molt en els temes que escull després en la seva literatura, no? Però sí, ell ja era, diguéssim, català quan vivia a Tenerife, el que passa que quan va ser més grandet ja sí que van venir de nen, i aquí és on va viure segurament els anys més importants de la vida de qualsevol persona, la infància. Això és la teva tesi imbatible, defensada a cada moment, però segurament el va marcar molt. També hi ha aquesta cosa que és que Guimerà l'envolten 1000 tòpics. O sigui, és un senyor que està envoltat de tòpics, de malentesos i de caricatures. És un senyor que, tot i ser, per exemple, de la mateixa, diguéssim, època que Verdaguer, és com si fos un senyor molt més antic. És a dir, Molt més antic. el problema de Guimerà, bàsicament, és que ha quedat com folcloritzat, com una mena d'estampa caricaturesca, d'una manera com molt grotesca, no? És com una cosa com si fos un fòssil del passat. El curiós d'això és que en realitat amb ell això li passava des del seu temps. Jo crec que és perquè ell va anar molt ràpid a tot, llavors tot ho va fer molt ràpid i tot ho va fer com amb molt gran èxit, i hi ha una cosa que els hi passa a la gent que té molt gran èxit en vida, que és que hi ha un risc terrible, que és passar de moda molt ràpid, abans de fins i tot ser gran. Però passar de moda en el sentit de semblar un senyor del segle XIX, quan en realitat rasques una miqueta i ja veus que no té res a veure. Però en realitat de moda va estar-ho sempre. No, de moda va tenir èxit, va guanyar molts diners, va Era omplir molt teatres, famós. totalment. Però sí que és veritat que ja se'l veia com un senyor antic dintre del seu temps, i hi ha una anècdota que a mi m'encanta, perquè és de bojos total, que és que, clar, com molt pocs anys després de la mort de Guimerà, que va tenir un enterrament d'aquells, com Verdaguer, multitudinari, que demostra també lo important que eren els escriptors, les figures culturals del seu temps, perquè la gent, quan va haver-hi aquest enterro, es va abocar al carrer per fer el seguici, no? Molt poc temps després de la seva mort, Salvador Dalí, que clarament era un senyor que volia trencar amb tot el que sonés una miqueta passat i tot el que quedés una mica antic, Sí. es va fer una performance a l'Ateneu Barcelonès on va dir que Va escollir ell... 3 adjectius, jo crec, molt fins i molt delineants. molt finets, que és que va dir que Àngel Guimerà era un gran porc putrefacte
I pederasta. I pederasta, sí. Pederasta és una paraula que ara té unes connotacions diferents que les que tenia en aquell moment, que en realitat també podia ser com una manera de dir homosexual. Exacte. Que és un altre dels tòpics que ara comença a envoltar Àngel Guimerà, no? Aquesta idea de era gay, no era gay, perquè és veritat que dintre d'aquesta idea de família que ell tenia, molt fora de la norma en realitat, i especialment pel moment que li va tocar viure, no és només que els seus pares no es casessin fins que van venir aquí a Catalunya, que ell ja era una mica grandet, sinó que, a més, després ell, tot i que diuen que es va enamorar als 14 anys d'una noia i després... I que hi ha unes cartes que I no es es van trobar casar, però i tal. després sí que van tenir com un retrobament quan a ella se li va morir el marit, però tampoc es van acabar de casar en aquell moment, però tot i així la relació era com molt intensa. Tot i així, ell el que va fer va ser viure els últims 40 anys de la seva vida, que es diu ràpid, però són molts, amb un home, però no amb un home, sinó a casa d'aquest home, amb la família, diguéssim, canònica d'aquest home, amb la seva dona i els seus nens. I és veritat que a posteriori van ser enterrats junts ells dos, la parelleta de tios, no? I això ha envoltat com molt la figura d'Àngel Guimerà d'aquesta gran pregunta de en realitat la seva literatura també es pot llegir com des d'aquesta perspectiva, no?, d'homosexual reprimit, gairebé, etc. Bueno, clarament era homosexual, jo no sé si reprimit, si vius 40 anys amb un home, no? Jo crec que era una família una mica rara, això és veritat, fora de la norma, i que per això també entens més després la seva obra i com viu ells les famílies. És que t'anava a dir, és que en realitat no és que es pugui afirmar categòricament res, perquè a més és aquesta cosa que tothom, els experts que es barallen de no, van arreglar els papers de tal manera que Pere Aldebert era després qui s'encarregava de l'obra, si Guimerà moria. Tota una cosa que s'ha fet molt grossa i que és una baralla com molt discutida, però en realitat lo interessant d'això és com Guimerà va estar sempre obsessionat amb la idea de què constitueix una família. És a dir, què és el que fa que una família sigui de veritat una família, què és el que vol dir tenir lligams de sang o no amb la gent, i això ve molt marcat pel que tu dius, els seus pares el van tenir sense estar casats, i a més, amb ell no el van registrar com a fill fins que tenia, no me'n recordo, o sigui, no sé si 4 anys quan van arribar o 8 anys, però que d'alguna manera això, i a mi em sobta perquè, clar, penso, quin detall més absurd, no? Doncs per ell va ser una cosa com molt clau, perquè era com aquesta idea de dir si no estic enlloc és com si no existís. I clar, té un punt de veritat en això i alhora és absurd perquè si tu vius la teva vida, què importa, no? Està registrat o no registrat, però per ell, bueno, no sé totes, però moltíssimes de les seves obres va pensant contínuament sobre això. Clar, però és que també en una època on tenir una família normal era molt important també de cara en fora, no? Ell comença a escriure poesia i comença a guanyar Jocs Florals, molt importants en l'època. De fet, hi ha també aquesta idea, un altre tòpic, no? Però allò, Guimerà, Oller i Verdaguer són la tríada que fan que els Jocs Florals tornin a ser una potència a la Renaixença, bla, bla, bla. Els nostres pares. Exactíssimament així. I llavors Guimerà comença a estar involucrat, o sigui, comença la seva obra literària, però comença a estar involucrat amb tot de moviments polítics catalanistes que comencen a estar en auge en aquell moment, no? Funda diaris, funden revistes, s'associa amb moltíssima gent de la seva generació. També el que sempre diem, no? La importància d'entendre que no es fan les coses mai aïllat, no? És a dir, que aquest senyor tenia una societat o un grup de gent amb qui feia les coses. Tot i que és veritat que té també de nou molt aquest estigma com lligat amb ell, que jo crec que ens l'imaginem molt sol, també perquè té aquest posat a les imatges que tenim d'ell, que també es veu a les seves obres, no? Tota la idea de soledat, tota la idea d'aïllament, que realment te l'imagines tancat, a més com en un mas, com fora de la ciutat, quan en realitat ell estava molt implicat també a la ciutat de Barcelona, molt actiu a les tertúlies de l'Ateneu Barcelonès. De fet, i aquí hi ha una altra gran història de Guimerà repetida fins la sacietat, però realment important, que és que ell fa aquell primer discurs en català des de l'Ateneu, que no és gens celebrat, perquè clar, és un moment on el castellà és la llengua dels intel·lectuals i ell és dels primers en fer una llança, en tirar una llança a favor de que el català sigui també una llengua de culte. Sí, és que de fet, si mires com les grans fites, no? Les grans coses del catalanisme conservador, Guimerà està fitxant a tot arreu. O sigui, a tot, realment. Una agenda ben apretada, perquè també eren uns anys ben convulsos, de molt esdeveniment. I és un senyor que s'implica molt fins al punt que això li passa molt una cosa i que també jo crec que es barreja molt amb aquesta, després, folclorització o que queda una mica antic, que és que, clar, es va significar tant políticament i amb un moviment polític concret
que llavors, clar... Envelleix fatal, això. Bueno, és el que passa amb qualsevol escriptor polititzat, que és que quan va cap amunt doncs tot perfecte i tu vas cap amunt també, però efectivament quan la cosa política cau, inevitablement caus tu també amb aquesta cosa política. Llavors, clar, això és impossible que no t'afecti. Guimerà va continuar escrivint, fent moltíssima obra, però és impossible que no t'afecti el fet de que tu estiguis socialment i políticament al centre d'un lloc i que sigui el que estàs de moda i que sigui un èxit i després no. Clar, però és veritat que, bueno, és el que dèiem, no? Que aquest passar de moda és dintre d'uns cercles molt concrets, però en realitat el gran art de Guimerà i el que el converteix en el nostre dramaturg més important és aquesta capacitat que tenia ell de llegir les necessitats del públic i de saber dur-los molta quantitat d'obra i renovada constantment i, per tant, no deixar mai d'omplir teatres, més enllà després de les altres fites de Broadway, les pel·lícules, a més, doncs, arribant als Estats Units, fins i tot a Àsia, el que fos. Per mi el que té més poder i el que té més significat i el que el posiciona com un dels nostres millors dramaturgs és tants anys de carrera, amb tanta intensitat, tanta quantitat, i tot i així seguir omplint teatres fins l'últim dia. És que és un altre dels grans tòpics que persegueixen a Guimerà, que és ser l'autor de Maricel, l'autor de Terra Baixa. Sembla que tingui una obra, dues, a molt estirar. Que això sempre passa molt, no? Que hi ha grans hits, però en realitat va molt més enllà d'això perquè, com dius, la virtut d'ell és, durant anys i dècades, produir moltíssim i seguir mantenint els teatres plens. Moltíssimes obres que té funcionarien avui mateix damunt de l'escenari, bàsicament perquè, a més, jo crec que es barregen moltes coses, però ell va començar, clar, sent un senyor que encara es veu més antic, perquè ell va començar a escriure fent tragèdies romàntiques. En vers, que ja no tenia res a veure amb el moment. En realitat ja estava totalment desfasat. Exactament. Per tant, una mica ja de vell. Sí, una mica de com antic. Com de nostàlgic. Sí, i que li era igual tirar enrere. La seva primera obra és Gala Placídia, que clar, és una història entre romans i visigot al segle V, per muntar-te un show a l'escenari tipus Maricel. Civilitzacions antigues, poder-te fer tots els vestits, poder-te fer la gran cosa, no? I això li funciona durant un temps, de fet, Maricel ho peta ja des del seu moment, però clar, ell veu de seguida de dir nois, jo crec que he d'anar cap a un altre cantó, i comença a fer drames més realistes, és a dir, diu, aquí la gràcia és que jo em fixi en el que passa a la realitat del meu entorn i escrigui sobre això, no? I llavors passa a fer drames realistes, fa una cosa que jo crec que li va molt bé, que és dir, potser deixarem d'escriure en vers i passarem a escriure en prosa. Que el vers es pot fotre molt costa amunt, eh? Bueno, i bàsicament la prosa té l'avantatge que tu estàs allà com a públic i en realitat et pots identificar molt més perquè simplement... Més mainstream. És més, la gent... Ell va deixar l'underground i la nostàlgia i va dir anem a omplir teatres. Em tiro cap aquí a omplir teatres. Terra Baixa, per entendre'ns, és d'aquell moment. Que després aquí és on agafa també tots aquests personatges tan famosos que associem tantíssim amb Àngel Guimerà, aquest tipus de... O sigui, gent de la classe obrera, no? Tot aquest contrast entre el món rural i el món urbà, la terra baixa, la terra alta, etc., que també l'han acompanyat molt i que crec que d'alguna manera també han fet que el folcloritzéssim molt ràpid, perquè, clar, el món va canviar molt ràpid i ens vam modernitzar molt ràpid. Però és que en el moment aquesta era la realitat de Catalunya. O sigui, quan feies realisme havies de parlar sí o sí de pagesos perquè és que la realitat de Catalunya era rural. Les realitats proletàries, les realitats urbanes, li van servir moltíssim per fer obres que, clar, tu eres un espectador de l'època, anaves al teatre i llavors el que veies a l'escenari és el que havies llegit en el diari. La història de la teva veïna. Té un contacte i té una immediatesa i té una sensació, diguéssim, de contemporaneïtat tan gran que jo crec que el feia com molt... O sigui, que la gent volgués anar a veure què passava. I després ell té una tercera etapa en la seva obra, que en realitat és aquest moviment més costumista, d'explicar com una cosa més del dia a dia, tota aquesta aura així Emili Vilanova, que és un geni per mi, jo l'estimo a ell. Que va molt lligat al realisme, que és aquesta idea de... que fa una mica com Rossinyol. Exacte. De dir, he d'anar a buscar l'origen de la cosa barcelonina real, de carrer, tal. Què faig? Anar cap a aquests prosistes del 19, com això, com Emili Vilanova, que llegien molt bé el carrer i la realitat. I clar, aquest costumista també, aquest costumisme i aquesta realitat li dona encara un contacte més fi amb el públic.
Nosaltres avui parlarem d'una de les seves obres més desconegudes, en realitat, i una de les teves preferides, que és Sol Solet, del 1905, important el mateix any que es publicava Solitud, de Víctor Català, que sembla menor, però en realitat és importantíssim. I, de fet, ja només el títol, amb aquest Sol Solet genial, que d'alguna manera et remet a la cançó popular, però de seguida veus que és que està sol, és un adjectiu, sol, solet, amb aquest diminutiu. Però jugant amb el tema de la cançó infantil, que a part, en la seva representació, també es veia al teatre i sonaven cançons infantils, etc., que és tètric, directament. És que també et fa pensar en el... En les pel·lícules de por que sona un xilòfon. I en el mal rotllo de la cançó de Sol Solet. Te n'adones que potser no parla del sol que té fred, sinó d'una persona que està molt sola. I et fa pensar en dir, per què Sol Solet es canta tan alegrement quan en realitat és una cosa tan absolutament depriment? Com tantes altres cançons per infants o de tradició popular, també. Totalment. I crec que això resumeix molt bé un dels temes de Guimerà, que és aquesta cosa ambivalent i que té aquest punt gore amb la família, no? De tot el que pot ser innocent i bonic per un cantó pot ser terrorífic per l'altre. Sol Solet per mi és el resum d'això i en realitat està feta en aquest període de bogeria de Guimerà on realment estrenava una obra per any. És a dir, que tenia un ritme de producció immens i que, a més, les seves obres són més crues, més sòrdides i més despullades que mai. Tot és bastant bèstia i bastant trist. I que ja és fort dir més, perquè ja en general el to de Guimerà, diguéssim, que no té una obra que diguis ai, mira, me'n vaig a casa amb una bona energia que flipes. En general tot tendeix a la foscor i tot tendeix a la cosa depriment i tenebrosa. Per poder dir que aquesta és una de les obres més fosques, és que estem parlant que obres la primera pàgina i surt un monstre negre i causen un puto pou, o sigui, t'enfonsa. És que estem anant perquè és que t'exposa de manera molt crua totes les coses més extremes que et poden arribar a passar i, efectivament, en contextos que normalment tindríem romantitzats o assumiríem de bones a primeres que han de ser espais segurs, no? Doncs les relacions de parella, la família, fins i tot el desig, i tot acaba sent una cosa fosca aquí. Totalment, és que no hi ha cap marge per la llum. No. I a més, comencem l'obra, que això passa molt amb Guimerà, en un no lloc. És a dir, perquè l'obra s'ambienta com en una mena d'hostal que ja no saps què és. És a dir, és una mena d'hostal que només obre els dies de festa del poble i on s'hi fan timbes il·legals... S'entén que és un prostíbul, però aquí s'entén, per llegir aquesta obra, és crucial, perquè tot s'entén i tot ho pots interpretar, però en realitat a mi em ve ara algú i em discuteix que allò no és un prostíbul i és, jo què sé, que, saps? I m'ho puc arribar a creure, perquè si m'ho defenses bé, perquè res es diu explícitament. Tot sembla. Tot aparenta cap, però tampoc ho pots afirmar. Exactament. És una mena d'hostal prostíbul on es fan timbes il·legals, on hi ha una família que és el paradigma de la família desestructurada, res està bé, res s'aguanta, tothom es crida... Res s'entén. Tothom es menteix des del principi, són corruptes d'entrada, perquè la corrupció també és una cosa com molt important amb Guimerà. Aquesta idea també sempre de com els diners mouen el pitjor de la gent. A Guimerà li encanta aquesta idea. I de com la societat en realitat perverteix l'home, no? Que neix bo i després... I després el contacte amb la gent el va podrint directament. Però podrint. I llavors això és com una mena de família que es veu en la seva no harmonia, es veu interrompuda pel fet que quan un dels fills que està fora fent de mariner torna, ve amb un intrus, que sempre és una figura clau en les obres de Guimerà, que destrossa tot el poc ordre que hi havia i és un senyor que ve a robar l'afecte de la mare, a embolicar-se amb la munda creant un triangle amorós horrible també. No sabem què fer exactament amb els diners que hi ha per aquell hostal. És a dir... Munta la del Quico amb 36 segons, és molt bèstia, també perquè efectivament com que hi ha els fonaments no acabaven d'estar ben col·locats, arriba ell, bufa una mica i allò cau. Totalment. Efectivament. Diguéssim que aquella caseta és com la del porquet que la fa de palla, que és un mandrós i diu això ho fotré. Clar, després aquí et ve una persona desconeguda i t'ho desordena tot en 30 segons. És totalment. I llavors hi ha resumit en aquesta família tan terrorífica tots els grans temes que per mi Guimerà sempre porta, no? Que és aquesta idea de com la família és un intent de crear com una microsocietat que mai acaba de funcionar perquè sempre hi ha masses coses que es torcen pel mig. Que això significa, per exemple, que a mi això em pertorba moltíssim i em fa molt de fàstic,
aquesta relació tan estranya entre mare-fill, com amb molta violència, però al mateix temps amb un punt d'incest que tampoc saps ben bé com col·locar, perquè tampoc és que ho puguis afirmar, però ja veus que és una relació molt estranya, on hi ha molta gelosia entremig, on quan la mare fa massa cas a l'altre, en l'intrús, també l'Hipòlit se'ns incomoda moltíssim. Clar. Però és que per mi que és el millor tema de Guimerà i on Guimerà és realment un mestre és la manera com explica com en realitat el desig i la violència estan units i són inseparables. O sigui, aquí el problema és que qualsevol emoció, diguéssim, amorosa, real, va unida a uns sentiments violents, a una agressivitat i a un impuls de dintre que no pots reprimir. És a dir, per mi Guimerà està explicant tota l'estona una cosa molt problemàtica, que és l'amor de veritat no té cabuda en els límits socials normals. És com dirien els castellans, quien se pelea se desea. O sigui, realment... A lo bèstia. A lo bèstia, perquè realment la Munda és una dona maltractada, per exemple, podríem dir tranquil·lament, volgudament, perquè ella també ho demana. Però, o sigui, volgudament, llavors... Però és aquest volgudament que també... No, però per mi, a més, si és volgudament, llavors és com que no és maltractada, perquè ella s'hi torna, a més. Sí, però clar, es foten unes pallisses que dintre de la normativitat podríem considerar que és un maltracte, però després els dos estan com presumptament encantats amb aquesta situació, o almenys addictes a aquesta mena de relació. És que a totes les obres de Guimerà estan plenes de senyores que demanen que les peguin. Totes. Totes. I ell té com una mena de... O sigui, clar... Té una obsessió. Té una obsessió i té una idea sobre això, que és qualsevol amor que sigui de veritat demanarà això. Demanarà que sigui una mica fora de les normes, fora de la societat, una mica salvatge, precisament perquè... I jo crec que aquí és on es veu com les coses repressives de Guimerà, saps? Que ell té aquesta idea de dir la societat és una cosa que encotilla, que posa normes que aixafen la gent i que perverteixen la gent i que la fan mentir. És a dir, que si tu t'aculls a les normes socials, en realitat estàs traint la teva veritat i com la teva essència i la teva naturalesa. Si no hi ha normes socials, el que queda és que poden campar lliures tots els desitjos. I això què implica? Implica que, segons Guimerà, el desig reclama aquesta violència. I llavors, què penses? És una senyora maltractada? Sí, efectes pràctics, perquè aquesta senyora la peguen. Li cauen unes tundes que flipes, clar. Ella també pega, és aquesta cosa de dir, clar, però no es pot equiparar perquè sempre són senyors i ella és una senyora, però en realitat ella pega, i el pitjor és que demana aquesta violència i, de fet, el problema és, i sempre passa en totes les obres de Guimerà, que a les senyores els hi agrada més el senyor que pega que el senyor que no pega. I això és, francament, un problema. És un petit problema. I després hi ha aquesta idea que a mi m'encanta, que el Toni Sala sempre explica molt bé, de com en realitat aquesta barreja entre el desig i la violència té molt a veure amb la solitud. O sigui, com en realitat és com una manera fàcil de no sentir-se sol, no? Com aquest contacte físic tan extremat que pot ser a través de l'afecte o molt més fàcilment a través de la violència. Bueno, és que és això que el Toni sempre explica molt bé, que és de dir, això no és un sentiment barat. No. Això no és una cosa que puguis treure't de sobre, sinó que aquesta gent està buscant el contacte real amb l'altra persona. És a dir, el que dius, trencar la solitud, no? Llavors, com es pot trencar la solitud? Com es pot buscar una connexió real? Llavors, el problema és quan la resposta és pagant-te, no? Això és una mica... Però que ja és una mica el que li passa a la Mila també de solitud, mai millor dit. O sigui, que és que li passa exactament això, que també llavors és com una cosa molt de l'època, que es veu molt fàcilment perquè passa no només a les obres de Guimerà, sinó que és una idea general que plena per sobre de moltes de les obres del moment. Això a Rovira es veu perfectament. Tota l'estona. Tota l'estona la violència que hi ha. Els contes, no només a solitud, els contes de Víctor Català, com tot de senyores també, pagant-se pagades de tot, i en Bertrana també, per exemple, la història aquella de Josafat, que hi ha una prostituta que explica que s'avorreix perquè el seu marit no la pega, no? Llavors, clar, és com totes les obres de Guimerà hi ha aquest problema de dir què fem amb tota aquesta cosa explosiva que ningú s'atreveix a tocar bé perquè no és gaire còmode ni gaire fàcil. Home, no, gens. Què diries que és el que més ens ha agradat de Sol Soler?
Bueno, a mi em passa que hi ha aquesta bomba explosiva sobre com el desig s'ha de resoldre. És a dir, com aquesta idea del desig s'ha de resoldre i s'ha de vehicular per algun lloc i ho has de fer sortir, no? I a mi m'encanta com això, com la Munda, pobreta, es veu atrapada en una situació que la supera. Sí, i a més en aquest sentit, com es troba en un triangle amorós, però de novel·la juvenil distòpica, que també et pot enganxar fàcilment, això. És que Guimerà, en realitat, està totalment dintre de la situació dels triangles amorosos. De fet, és un dels seus grans temes. Tota l'estona. I sempre surt. I aquests triangles amorosos on, evidentment, sempre hi ha d'haver algun, o sigui, aquesta tercera punta que desestabilitza i que et fa pensar tota l'estona sobre què és una relació. I què vol dir la infidelitat, en realitat? Interludi! Els infidels són insatisfets crònics. No els que són infidels per frivolitat o perquè la carn és dèbil, sinó aquells que no paren mai de buscar alguna cosa que ells mateixos ja saben que probablement no trobaran. Aquesta ànsia irresolta, tan difícil d'explicar però tan fàcil de reconèixer quan te la trobes, la va voler fixar Ramon Casas als ulls de la Júlia, la seva musa i amant, que té una mirada que confirma que no va posar mai les coses fàcils a ningú. La Júlia és la viva imatge de la temptació, d'allò prohibit que vols aconseguir precisament perquè, en teoria, no ho pots tenir. Es repetia: tinc un amant. Es delectava amb aquella idea com si fos una nova pubertat. Per fi podria posseir aquelles joies de l'amor, aquella febre de felicitat que ja havia desesperat d'obtenir. Entrava en una cosa meravellosa, on tot seria passió, èxtasi, deliri. L'envoltava una immensitat blavosa. Els cims del sentiment desplendien el seu pensament. I l'existència ordinària només apareixia lluny, allà baix, a l'ombra, entre els intervals d'aquelles altures. Som a la Casa Museu d'Àngel Guimerà, al Vendrell, que és la casa familiar dels Guimerà. Jo no ho puc evitar, però les meves històries preferides són sempre les que hi ha una infidelitat entremig. Bàsicament, quan hi ha històries d'amor, és, no diré sempre, però és gairebé inevitable que sempre hi hagi rondant, gairebé sempre hi hagi rondant per allà una mena d'infidelitat. Un retrat de la vida. Sobretot perquè és un ventall molt ampli el que hi cap dins la paraula infidelitat, bàsicament perquè la infidelitat, el concepte en si, el que fa és fer-te plantejar què vol dir una relació. Perquè infidelitat en principi és trencar unes normes establertes, però tot i això només és una petitíssima definició del que pot ser, però que en principi, clar, hi ha d'haver una base per poder-la trencar, això és així. I de fet la gràcia de la infidelitat és que per tant és una cosa totalment subjectiva, que tu pots tenir discussions d'hores i hores sobre si un detall es pot considerar una infidelitat amb algú i que no estigueu d'acord, perquè és que clar, depèn molt dels pactes que tu hagis tingut a la teva relació, i aquests pactes depenen del moment en què t'ha tocat viure, de l'edat que tens, del moment de la relació, de tantes coses. És que amb la cosa cultural, diguéssim, es veu claríssima, perquè si te'n vas a mirar les senyores victorianes... Afectadíssimes per poca cosa. Afectadíssimes per poca cosa, que en el seu moment... Era tot. Ho era tot, i tenien tota la raó d'indignar-se, perquè encara que realment la infidelitat en qüestió fos trobar-se en una casa plena de gent en el context d'una visita familiar... Fregar-se la mà. Tot això ja és una traïció, perquè en realitat s'esperaven totes unes altres coses. El que passa és que, clar, queda una mica llunyà ara mateix. I tot i així, quan llegeixes Jane Austen i de sobte tens alguna protagonista afectadíssima, però afectadíssima més, no indignada ni tan sols, sinó molt deprimida, normalment, perquè ha descobert que el noi amb qui havia quedat 3 vegades per passejar amb cavall, en realitat s'havia promès amb una altra dona,
tu pots empatitzar, perquè tot i que no ho consideris una infidelitat com a tal des de la teva perspectiva moderna, sí que veus que hi ha una traïció aquí, perquè hi ha unes promeses que no s'han complert. Que en aquest sentit, jo sento que sempre hi ha infidelitat a totes les relacions, perquè quan una relació s'acaba, i jo sento per pensar que totes les relacions s'acaben en algun moment, però quan una relació s'acaba, estàs ja trencant el pacte d'entrada que t'havies fet amb tu mateix i amb l'altre, que és aquesta relació durarà, estem enamorats, creiem que pot haver-hi un projecte compartit, etc. I quan ho trenques, en realitat t'estàs traient, si més no, a tu mateixa en el passat. Com a mínim, ets infidel a tu mateix o al que tu havies estat. Per això és una cosa tan tramposa, perquè en realitat és tota una qüestió de canvi, també. Per això tot en aquestes senyores victorianes entens perfectíssimament la tragèdia, quan a elles els hi passa el que ara seria el més petit detall. Passa tota l'estona, ara, eh? Si elles aixequessin el cap i ho veiessin, s'endurien un disgust. Molt més gros. Perquè ara passa constantment que tens tres cites amb un tio i després descobreixes que en realitat també n'estava tenint amb una altra noia i que ara té una nòvia. Això passa. Bueno, és el pare cada dia. I que les possibilitats estan obertíssimes en mil direccions, que és una cosa que en realitat sí que hi ha una cosa molt clara en la infidelitat, que és que si les normes són claríssimes, és molt més fàcil saber què has de fer i què no has de fer. Per exemple, per això es va muntar un escàndol de les dimensions que es va muntar quan en realitat en ple segle XIX un senyor que es deia Gustave Flaubert va dir escriurem Madame Bovary perquè en realitat jo veig que hi ha totes senyores insatisfetes que en realitat busquen com satisfer els seus desitjos per vies no convencionals i que, per tant, la figura de l'adúltera, és a dir, la de la senyora que salta al pacte matrimonial, està molt més al centre de la qüestió que abans. Cosa que no té en compte, i si et denuncia la novel·la mateixa, no, de dir, és una cosa que els senyors havien fet sempre sense cap mena de problema ni connotació d'adulteri ni infidelitat perquè no es considerava que fos el mateix follar pels uns que follar pels altres. Però clar, aquesta senyora, el món se li enfonsa perquè ella té com una mena de patrons molt clars sobre què ha de fer amb la seva vida, què ha de fer amb la seva família, què ha de fer com a mare, que també, pobra, és una desgràcia i un drama. I veu que està molt insatisfeta i una via d'escapament que no de satisfacció, que això és el màxim també de les infidelitats, és embolicar-se amb altres senyors per en realitat acabar igual de frustrada i a més en realitat tota l'obra, com tothom sap, és un drama absolut. Clar, perquè a sobre has muntat la del Quico i és el que dius que ni tan sols és que estiguis més satisfeta que abans, perquè aquesta insatisfacció no soluciona tirant-te un altre tio. No, clar, és que per mi una de les grans preguntes sobre la infidelitat, o més que una pregunta és com la infidelitat va sempre lligada a aquest sentiment d'insatisfacció. Que és a dir, hi ha moltíssima gent que relaciona aquesta infidelitat o aquest actuar fora de la seva relació, digue-n'hi com vulguis, perquè en realitat està insatisfet i està buscant una sortida. Aquesta sortida, normalment, en gairebé tots els casos que hem vist, acaba fracassant, no? Per això hi ha grans infidels fantàstics, a mi les grans històries d'infidels fantàstics que m'agraden, que és com per exemple el meu estimat Don Draper, que clar, que en realitat és un senyor que va follant amb tothom per tot arreu perquè està molt insatisfet, però que ja sap de punt zero que això d'embolicar-se amb altra gent no resoldrà res. De fet, només li generarà més buit. I més problemes. És una de les grans coses que ell sent que està traient una cosa i que en realitat sap que ho està traient com per no res. Llavors, això va fer més gran el buit, eh? Perquè, a més, moltes vegades aquesta insatisfacció que et porta a cometre la infidelitat no té res a veure amb una insatisfacció estrictament de parella. Vull dir que de vegades sí, però moltes vegades és una insatisfacció molt més grossa, molt més existencial, si li vols dir així, i té molt a veure amb la soledat, que això en realitat Àngel Guimerà ho explica molt bé i és una de les seves preocupacions, no? Aquesta soledat intrínseca en l'ésser humà, i quan comets una infidelitat moltes vegades és per deixar de sentir-te tan sol, no? Però en realitat t'hi sents encara més, perquè trenques d'alguna manera alguna cosa que també et vincula en aquesta parella oficial, que en principi normalment et satisfà més en el sentit que et sents menys sol perquè tens algú amb qui compartir la vida, no? D'alguna manera, i per tant si el traeixes sents que això s'esquinça una mica i per tant crec que t'acabes sentint més sol moltes vegades, que és el que li passa a Don Draper o a Tony Soprano quan en realitat tenen una relació més o menys
estreta i en realitat que pot donar significat a la seva vida amb les seves dones, però com que busquen fora de casa, després acaben com encara més frustrats i més buits. I que el problema no és aquest, el problema és que no n'hi ha prou. No, clar, mai. És a dir, el problema de Toni Soprano no és la Carmela Soprano, que ell sempre que ha intentat, o Don Draper amb Betty Draper, sempre que han intentat trobar senyores millors, alternatives millors, han fracassat. El problema són ells. No és que estiguin buscant una senyora millor, el problema és que estan buscant una vida per ells diferent d'un buit que no poden omplir de cap manera. I per mi la infidelitat està gairebé sempre relacionada amb això, perquè si no és una cosa molt barata i molt fàcil, que és de dir, estava avorrit de la seva parella i llavors s'ha liat amb una altra. Vale, però això és, o sigui, això és tot lo horrible que és, però és una cosa molt fàcil de resoldre i és un problema molt bàsic, que és en realitat de dir, val, doncs estàs malament amb la teva parella i per això t'has embolicat amb una altra. Ja està, potser ja ho deixareu i ja està. Doncs ja està, no? O sigui, què més vols? Igual que si t'enamores d'algú altre, que també pot produir-se, que estiguis amb un nòvio i no per insatisfacció, sinó perquè la vida és així de complicada i de cabrona, t'enamoris d'algú fora de la teva relació, clar. Exactament. Una opció. Això sí que per això et sents que hi ha una qüestió d'infidelitat amb tu mateix, jo crec, una mica més complicada, perquè si no t'ho esperes, en realitat és com que estàs descobrint coses de tu que no sabies, perquè no tenies plantejat que enamorar-te o que t'arribés tot això. I aquí és on jo crec que també entren tots aquests matisos que comentàvem, no? De dir, en realitat, ser infidel, encara que tu tinguis com molt clar què és el que no se't permet fer dintre de la relació, no necessàriament allò que no se't permet fer és el que pot generar més dolor o és la traïció més grossa. No? Vull dir que tu potser t'enamores d'algú altre fora de la teva relació i ho fas tot dins dels termes de la legalitat, és a dir, deixes la teva parella i te'n vas amb l'altre, i això fa més mal que no pas si t'haguessis follat alguna nit, no? Que és el que diu l'Olivia Rodrigo. No em vas posar les banyes, però tot i així segueixes sent un traïdor, perquè et vas enamorar d'algú altre i em vas deixar per aquella persona. No necessito que hagis comès una il·legalitat dintre de la nostra relació. Això ja per mi és una infidelitat perquè em genera el mateix dolor i perquè considero que no has estat fidel a la idea que nosaltres teníem de parella, no? I jo, quan veig pel·lícules com The Worst Person in the World, pel·lícula que a mi m'encanta i que tu no sé si estàs molt dintre. No, que a mi no. Trobo que és una de les pel·lícules que millor explica aquesta cosa de com, en realitat, moltes vegades, la pitjor infidelitat és la que no és estrictament una infidelitat dintre dels paràmetres que tu has pactat a la relació, no? Perquè hi ha aquesta protagonista genial, millennial, prototip de millennial, absolutament perduda a la vida, etc, com totes les millennials que s'han retratat últimament, els últims anys, a totes les ficcions. És que un punt gastadet, ja, això t'ho compro. I que posa nerviosa, perquè en realitat és com la mateixa insatisfacció I ho té tot. i la mateixa inestabilitat que totes aquestes... que dius, és que no m'ho puc creure que encara estiguem així. A mi em posa una mica nerviosa, I que però la pel·li està molt bé. potser ja s'ha explicat molt, això també és veritat, però a mi aquesta manera d'ensenyar-te com aquesta noia passa tota una nit amb un noi que coneix, que a més ella ja va a una festa on no ha estat convidada, perquè saps que vull com dintre una casa i acaba en una festa on ella no hi pinta res, i allà coneix un noi que també té nòvia, a més, cap dels dos nòvios hi són per això, i aquest noi i aquesta noia passen com una nit romàntica on explícitament el que fan, vull dir que ho verbalitzen, és fer tot d'activitats amb les que no posin les banyes a les seves parelles, no? I per tant, comparteixen cigarros, ballen, s'ho passen superbé, s'expliquen secrets, passegen, i tota l'estona sota aquest titular de això no són banyes, no? No els estem posant les banyes als nostres nòvios. Per mi això és pitjor que no pas que s'haguessin fotut a follar el primer segon. Perquè, a part, la cosa aquesta de fer explícita no estem posant les banyes és la pitjor falta de respecte a la teva parella que està a casa, saps? La brometa és lo pitjor de tota la situació, lo pitjor de tota la pel·li. Perquè és on menysprees de veritat el teu nòvio. Però clar, la pel·li juga tota l'estona amb aquest subtext de tanta puteria que està superben trobat, que és com de dir, què preferiries en realitat? Que haguessin, o sigui, això, que s'haguessin trobat i haguessin follat al lavabo i després no haguessin tornat a parlar mai més? Sí. I tècnicament és el que és una infidelitat, en el que tots entenem convencionalment, no? Però és veritat que en tot aquest matís de què és pitjor, què està dins la norma, què no està dins la norma, clar, ara hi ha capacitat per fer de tot. Jo sempre que penso en aquestes situacions penso en converses amb amics, que és el primer llibre de la Sally Rooney. Que jo quan el vaig llegir per ordre, vaig llegir el primer llibre d'ella, que és aquest,
i vaig pensar, aquesta nena té alguna cosa, però això és clarament una novel·la de campus, perquè la novel·la és molt universitària, hi ha molt de diàleg, és tan pesada com sempre, però ja veus que ha captat, la gràcia de Sally Rooney, la intuïció del moment, i els debats del moment. I precisament aquest és un llibre sobre això. Són dues amigues que estan a la universitat juntes. Que a més són com exnòvies i també tenen una relació clarament fora de la norma que nosaltres... Elles estan reinventant l'amor d'una manera que nosaltres no entenem, amb aquesta relació de companyes totalment malament. Perquè cap de les dues contenta, tal, o sigui, un drama total. Insatisfacció constant, però sí que tenen com aquesta relació d'exnòvies, companyes de pis, millors amigues, amb totes les expectatives que això genera, encara que vulguis fer veure que és una altra cosa. Horrible. I totes les frustracions, que són moltes. I llavors, una de les dues coneix a una noia més gran que treballa com al món editorial i no sé què, i que és com d'alguna manera la seva aspiració, perquè té un marit, no? I té com una vida molt guai i molt moderna, però com ja de més adulta. Té un marit, un pis xulíssim, allà a Dublín, suposo, tal, i llavors una de les dues nenes protagonistes el que acaba fent és que acaba embolicant-se amb el marit. I lo interessantíssim d'aquí és el paper de la dona del marit, que la dona del marit al principi diu, m'és igual que el meu marit s'estigui liant amb aquesta nena perquè sempre m'escollirà a mi. I li acaba dient, o sigui, li diu a la noia fins i tot, no? De dir, tu ja et pots anar follant el meu marit, que en realitat ell sempre m'escollirà. Que això vol dir que, encara que fos una infidelitat, en els termes que tenim entesos, perquè més s'entén que no ho tenen ells pactat així, hi ha la confiança sobre la taula. O sigui, ella confia realment que el seu marit no l'abandonarà per aquella ninyata. I confia prou en si mateixa com per estar molt segura de la situació i que realment li sigui igual que el seu marit faci i desfaci amb aquesta nena. Fins que... Perquè, clar, és veritat que és una cosa que és molt fàcil de dir i molt, potser impossible de fer, que és que... Bueno, no impossible no, però és molt difícil. I que és el perill de jugar amb els marges, no? Amb aquesta cosa de ell es confia, de tenir una relació adulta que entén que la nostra vida en realitat és molt complicada, la nostra i la de tothom, i que, per tant, si portem 15 anys de relació, té bastant de sentit que a mi em pugui agradar altra gent i a tu també. No farem ara el número de obrim una relació, posem unes normes... S'entén que la confiança aquí, l'important és que si tu fas alguna cosa fora de la relació sempre m'acabaràs escollint a mi, però quan entres en aquests marges tan complicats, en aquest món d'esbarzers, és que algun dia pots caure i pots estirar massa de la línia i és el que aquí passa i per això ell acaba amb la noia jove. I que és realment comprar tots els tíquets. T'arrisques molt, o sigui, t'arrisques molt. Molt arriscat i realment has de tenir com un blindatge i una seguretat que a mi em costa molt de veure com te la construeixes i que, a més, això es veu en moltíssims exemples contemporanis, no? De gent que la façana i, diguéssim, l'anunci és sí a tot, relacions obertes, no hi ha cap problema, jo tinc molt marge, molta flexibilitat, no, jo no ho entendria d'alguna altra manera, i llavors el problema és que quan això s'ha d'executar a la realitat, jo no conec... Al final no. Al final no, era tot mentida i jo el que vull és casar-me i tenir bebès. A mi no em sembla malament, però és molt difícil trobar aquests casos on això pugui funcionar, perquè, bàsicament, és que estàs massa fregant els límits. O sigui, el problema és que si dones aquest marge a la relació de, val, fem una mica el que vulguem i ho tolerem, que en el meu cap és com ho tenen organitzat els Beckham, que realment David Beckham, el futbolista, tothom sap que li ha posat les banyes múltiples vegades a la seva nòvia, Victoria Beckham, que a part és aquella cosa que també és molt tramposa, però que penses, per què necessites alguna més que la Victoria Beckham? Aquesta és la típica situació de, si li ha passat a Victoria Beckham en el seu millor moment, després de les Spice Girls, tal, que no t'ha de passar. Ens passarà a totes. És veritat que no és el millor exemple del món, perquè en realitat no és ni tant, però n'hi ha moltíssims que sí que serien el millor exemple d'això. O sigui, el que em passa és que llavors em sembla tot mentida, com en el cas dels Beckham. Penso, val, segur que ja us estimeu molt i que ja us creieu molt bé. Doncs llavors no et sembla tot mentida. Home, per estimar-se després de 25 anys és el mínim. Estimar és molt fàcil, T'estimes fàcilment el teu quiosquero, O sigui que... Jo. No, sí. No. Sí.
No per mantenir una... O sigui, no per Però no una es relació veuen de gairebé parella. perquè tenen molta pasta, això és senzillament han tingut els nens i és que ni tan sols els han criat ells i per tant, a part és això, no estan exposats als problemes mundans i culturals que estem exposats als altres, etc. I llavors poden viure en aquesta fantasia, en aquest teatrillo que a més munten clarament de cara en fora només i a dintre vés a saber l'infern que és, i ella, i aquí és on jo penso que complicat aquest equilibri, ella al final és la que queda com humiliada de cara en fora i fins i tot dintre de la relació perquè és ella el que es busca la vida i ella fa veure que jo entenc que li és més o menys igual, però clar, és que en realitat tu estàs a casa mirant a l'infinit amb la cartera de plata que et va regalar pels 20 anys d'aniversaris de casats sabent que ell s'està follant a totes les top models al moment. El que passa és que no estava a casa seva fent això. I què estava fent? Doncs estava fent coses amb les Spice Girls pel món, no? No, Vull dir que no perquè- és una senyora que estigui, saps? No, però ella va començar amb les Spice Girls i ja va dir Fins Frat aquí, vaig wife. a fer la meva cosa de família. ara només a menjar verdura i peix tota la vida. Per mi és impossible, és que això sí, és la dada, en realitat el dato més impactant de Victoria Beckham i de tot això no és res de les infidelitats, sinó que és que fa 30 anys que ella... Que menja el mateix, com no has d'estar insatisfeta permanentment. Que és verdura i peix, sent el Verdura i mateix, peix. verdura i peix. No, però sí que és veritat que en aquests casos hi ha una part que per mi és molt de teatre social. És a dir, evidentment tenen aquest muntatge, evidentment ells han de fer aquest discurs i ja està, és impossible que amb ella no li afecti, però jo crec que hi ha una part que és ve amb el pack. És a dir, estàs casada amb David Beckham, ha de passar això. I ella està casat amb Victoria Beckham, loca! Jo no sé per què s'ha d'aguantar això, però en tot cas jo crec que s'assumeix que ve amb el pack. A mi el que em sembla terriblement injust d'això és que en realitat la que ha hagut de tenir els 4 nens és ella, o sigui que ella s'ha menjat tot de coses. I sola al paritori en més d'una ocasió, perquè ella estava fent lo seu. No, clar, però és terrible, però en realitat hi haurà algun motiu pel qual ella prefereix seguir amb David Beckham que no divorciar-se. I jo mataria per saber quin és aquest motiu, perquè m'interessa moltíssim. Que jo crec que en realitat creu que qualsevol alternativa seria pitjor. I jo crec que és com una senyora victoriana, que tot és la posa i tot és de cara en fora. Si de veritat ho penso, és Hi ha una part una d'això cosa de societat. i hi ha una part que jo crec que qualsevol alternativa de vida que ella s'imagina li sembla pitjor que la que té, perquè serien tot d'altres renúncies diferents. Segurament. I hi ha una pel·lícula que sí que és lo pitjor i lo millor alhora, perquè és molt bona, sobre la infidelitat, que és In the Mood for Love. Com un malson. Com un malson estèticament preciós, és aquesta pel·li de Wong Kar-wai, la més famosa seva, sobre 2 parelles a Hong Kong que tenen una situació habitacional, que es diria avui, molt estranya, perquè és que lloguen una habitació, cadascú la seva, al mateix pis i comparteixen zones comuns. És Hong Kong, anys 60, una estètica en realitat molt Mad Men, però en pobre, i amb asiàtic, clar. I amb asiàtic, evidentment, però amb aquests colors, aquesta cosa d'interior, restaurants, cocteleries, de gent que es creua per passadissos, sense dir res, que per mi és el gran problema de l'afer de la cosa. Però total, aquestes 2 parelles que estan vivint en aquest mateix edifici i nosaltres només veiem l'home d'una parella i la dona de l'altra parella, ¿vale? I el que descobrim a mitja pel·lícula és que la dona d'un i el marit de l'altre estan embolicats i, per tant, els hi estan sent infidels i ho descobreixen xerrant entre ells. Llavors, tota la pel·lícula és ells dos què fan amb aquesta informació i la relació paral·lela que comencen a establir, que és aquest angoixant amor, o no amor, impossible, perquè ells volen, atrapats en una teranyina de convencions i de coses no dites, que és el pitjor, perquè hi ha molta part de la pel·li que tens que dir, bueno, prou, o sigui, parleu això i ja està, prou, però no passa, no passa. Però és molt bonic com expliquen que en realitat moltes vegades el que t'uneix és la traïció que han comès cap a tu. Totalment. Que això passa en molts productes culturals, en realitat. Però aquí està molt ben explicat perquè, a més, tu en cap moment veus els membres de la parella que estan cometent l'adulteri. Exacte. O sigui, tu veus el noi d'una parella, la noia de l'altra parella, però els altres no. I a més trigues a adonar-te'n que només estàs veient els afectats, diguéssim, els banyuts, no? d'aquesta relació, i com ells, i al final penses, realment us esteu agradant perquè s'agraden, però us agradeu perquè gairebé com per emmirallament,
o us agradeu com per fer mal ja als altres, o perquè és l'única sortida, o perquè us ajunta aquesta tradició. No acabes de tenir-ho clar i, a més, té aquest punt com de somni, com una mica emboirat, que fins i tot et planteges que no estigui passant de veritat, que en realitat ells siguin parella ja d'entrada i no existeixin els altres, que potser ells siguin els que cometen l'adulteri primer. O sigui, ja no saps en realitat què és veritat, què és mentida, i crec que això té molta gràcia, perquè és el que passa moltes vegades en les infidelitats, que no saps què va abans, no saps què ve després, no saps què és veritat, no saps què és mentida. És un joc del que podria ser, del que no podria ser, del que farem així, no farem així, però en realitat veus que ells dos estan sí que una mica units per la rancúnia, o sigui, com uneix una traïció aliena, això és absolutament evident, i de fet hi ha moltíssimes parelles que s'han unit d'això, d'una traïció comú, que a més no, o sigui, òbviament no cal que siguin respectives parelles, però que només cal que t'hagi passat com la mateixa cosa, que t'hagis sentit traït de la mateixa manera com perquè t'empenyis a agradar-te. De sobte parles els mateixos codis, també. Sí, i en realitat els dos, que això és una cosa molt cruel però molt bonica, estan buscant en l'altre el que li retreuen al seu marit i a la seva dona. És com aquesta cosa de com si poguessis recrear una relació amb el que t'ha faltat dels altres, que això és una temptació que també a cada nova parella que tens és el que estàs intentant reconstruir, o sigui, intentant muntar-te com el teu petit món de dir si m'he equivocat abans amb això, ara ho faré d'aquesta manera i segur que em sortirà millor. Mai passa, sempre cometo els mateixos errors, és al·lucinant. I per això aquests dos estan condemnats en realitat a no trobar-se. És una pel·lícula que és com molt màgica i per això és com un clàssic, perquè sap crear com una mena d'atmosfera d'interrogant i d'incògnita que és el que hi ha en moltes relacions. Sí, la pel·li és bona bàsicament perquè no contesta les preguntes, que és el problema, que és com dir, no pots resoldre això. És a dir, què et passa amb aquesta... No ho pots resoldre, et fots. Que és l'única veritat absoluta sobre no les infidelitats, sinó les relacions de parella o sentimentals, i en realitat humanes, que no es pot resoldre res perquè tothom té la seva perspectiva, tothom té la seva idea i és tot massa difícil. Bueno, a mi hi ha el millor exemple d'això, que és una cançó de Bob Dylan. Et denunciarà al final Bob Dylan. L'únic per assetjament, jo ho entendré perfectament. Però és que ell té una cançó que es diu Visions of Joanna, és una de les seves cançons més famoses, i és una cançó terrorífica sobre això, perquè és, com sempre, la força del teu cervellet. És a dir, com ho tens tot al teu cap i és una cançó que està parlant sobre una relació que té el senyor que canta amb algú i que en realitat aquesta relació està marcada per les visions d'aquesta Joana que se li apareixen i que són l'únic que té el seu cervell. Per tant, és igual la persona real que estigui allà perquè ell està completament en un altre lloc. És una infidelitat? No. Hi ha alguna cosa pitjor, més traïdor que això a la vida? No. I no cal que facis res. És simplement, si tu estàs allà però no hi ets, no hi ha mai més màxima infidelitat que aquesta. Absolutament. I sobre el que és veritat i el que és mentida i el món de les infidelitats, hi ha una sèrie molt bona del 2014 que, a més, té justament tota aquesta energia molt 2010, que és l'Affair, The Affair, que realment és perfecte per explicar com cada un viu les seves històries des d'un angle totalment diferent, no? Bàsicament explica la infidelitat de dues persones, o sigui, dues persones que estan sent infidels a les seves parelles ajuntant-se, i ho fan com dividint el capítol en dos blocs. Primer t'expliquen la perspectiva d'ell i després t'expliquen la perspectiva d'ella. I és molt curiós com a mesura que avances la sèrie, cada vegada més les versions d'ells dos es van distorsionant, també perquè té com aquest punt de thriller i hi ha com un crim entremig, que també per això a vegades hi ha mentides, perquè clar, s'han d'amagar depèn de quines coses, però que en realitat està molt ben trobat de dir tu recordes una conversa i en realitat l'altre en recorda una altra i recorda que tu estaves molt agradable i tu recordes que tu estaves en realitat com molt trist aquell dia i cadascú té una idea totalment diferent del que ha passat i de la realitat. No, i que s'expliquen els dos, es poden construir la seva visió de com han estat infidels d'una manera radicalment diferent l'un de l'altre i a la realitat. I si li preguntessis a la dona i al marit dels altres respectivament,
no tindria res a veure. Aquesta sèrie, pobreta, es destrossa. O sigui, jo crec que són 2 temporades bones i després ja tothom va anar amb aquesta cosa d'allargar el xiclet a fer diners, malament, tal. Però les 2 primeres temporades són boníssimes perquè t'explica com en realitat un afer rebota. I clar, el problema no és només l'afer dels 2, sinó com ho viu la resta de la gent que tens al teu voltant. Que això també és una cosa que passa molt, que és que, com que el tema de les infidelitats i el tema de les relacions, evidentment, és molt morbós i sempre hi ha molt interès en saber qui ha fet què aquí que no podia fer o quin ha sigut el gest que tal. Per això funciona el que no surti d'aquí. Per això funciona el que no surti d'aquí, per això funcionen en realitat totes les històries d'infidelitats a famosos, perquè en realitat és aquesta cosa universal de si li ha passat a la Shakira, etc. I si li afegeixes el punt tràgic que té aquesta sèrie i que també tenen algunes obres d'Àngel Guimerà, on, a més, hi ha un crim, hi ha una mort relacionada o per culpa d'aquest amor que, si diguéssim, potser no es pot executar d'una altra manera, o per venjança, o el que sigui, però com aquest punt de sang, ja tens les 2 coses que més funcionen en el món i el que més mou. El morbo pel crim i el morbo per l'amor. Per mi això es veu perfecte a Maria Rosa, que és una de les obres més famoses de Guimerà, però clar, és la història d'uns treballadors que estan construint una carretera i llavors hi ha Maria Rosa, que està casada amb un senyor que al principi de l'obra l'acusen d'haver matat el capatàs i llavors se l'enduen a Ceuta i l'acabaran matant, no? I llavors la Maria Rosa, enamorada perduda del seu marit, destrossada perduda per això, que descobrirà al cap de molt poc que el millor amic de l'amic és qui l'ha acusat falsament per poder-se embolicar amb ella, tot molt lleig. Per tant, un assassinat en realitat indirectament per poder-se tirar a la dona del seu amic. I el problema, i el pitjor, és que la dona del seu amic sap això, però no pot evitar desitjar bojament el senyor que ha tramat tot això. I llavors ella se sent fatal, òbviament, perquè, clar, quin desig més culpable hi ha que voler estar-te embolicant amb el senyor que ha construït tot això. Guimerà és un expert en això, en dir què és el pitjor que poden fer els teus instints? Doncs jo, escolta, cap allà. L'escala fosca del desig no té barana, el pitjor versos del món. I hi ha molta gent que s'ha trencat les dents. Déu meu, clarament aquest és el cas. Et pots cardar unes nates de bojos i Guimerà les explica molt bé. Si vols saber més coses sobre Àngel Guimerà, pots escoltar les nostres converses amb lectors. En aquest episodi parlem amb Carlota Subirós i Toni Sala. I al proper episodi de Club Tàndem tanquem temporada amb Blai Bonet i el mar.